Bé, el paper de la Diputació amb aquest projecte és el de rebre a la Fundació Miranda 18 cavalls, que són cavalls que han estat maltractats i que aquesta fundació recupera. Són cavalls que viuen pràcticament en semillibertat i per això nosaltres hem posat a disposició de la Fundació dintre del Parc del Garraf, amb una finca de Diputació, 300 hectàrees que estan tancades amb un vailet on poden viure amb aquesta semillibertat. L'hem condicionat perquè ells cada any puguin fer aquest recorregut del Pirineu al mar i a l'abril puguin tornar del mar al Pirineu. Aquests cavalls a nosaltres també ens fan un retorn perquè el que fan és ens ajuden a tindre la finca neta, 300 hectàrees ja són unes quantes, i això ens fa que ens ajudin a lluitar contra els temibles incendis que aquí al Garraf són molt problemàtics.